Doncs jo sóc en Pau Vidal, crec que la majoria em coneixeu i és un autèntic privilegi, una oportunitat que heu vingut aquí i que tingueu el temps i les ganes d'escoltar-me una mica, com deia Llorenç, per acostar-vos al meu dia a dia en el camp de refugiats. El títol de la xerrada era Exili i esperança, dia a dia en un camp de refugiats a l'Àfrica. Jo porto un any i mig, una mica més d'un any i mig, al nord-oest de Kènia, després us ensenyaré un mapa, però no és la primera vegada que treballo amb desplaçats o refugiats. Vaig estar ja fa uns anys a Libèria, a Àfrica de l'Oest. I la xerrada intentaré que sigui relativament breu, potser 40 minuts, perquè després puguem tenir un bon diàleg. En qualsevol moment que tingueu alguna pregunta o que alguna cosa vulgueu que aclareixi més, m'ho dieu i jo ben content. Doncs, l'experiència d'exili comença moltes vegades en conflictes, quan hi ha guerra, quan hi ha conflicte armat. Hi ha massa llum? Així, molt bé. No, així és tot. No. Sí. Doncs al nord-oest de Kènia, molt a prop de la frontera amb el sud del Sudan, quan va començar la nova crisi al sud-Sudan, els refugiats sortien de les seves terres, de les seves cases, arribaven a la frontera i es trobaven, en aquest cas, amb bastanta sort, amb uns camions esperant-los per recollir-los i portar-los al camp de refugiats. L'experiència d'exili, jo recordo, els meus avis, de fet la meva àvia encara és aquí, una d'elles, m'explicaven durant la Guerra Civil hi havia hagut molta gent d'aquest país que havia hagut de marxar. Havia hagut de marxar a França i de la nit al dia, no? De les coses que més costen del temps d'exili és adonar-se que d'avui per demà la nostra vida ha canviat radicalment. Que de sobte, sense haver-ho escollit, haig d'agafar les quatre coses que puc i marxar a correcuita. I un camp de refugiats és un lloc molt inhòspit. Hi ha altres camps de refugiats que són una mica més habitables, però en concret, on estic jo, és una zona bastant seca i aquesta és la zona on els que acaben d'arribar del sud-Sudan s'instal·len, amb unes tendes molt senzilles, amb una mica de lona i a sobreviure. No ho sé si us pregunto quants refugiats hi ha al món, no sé qui pot aproximar-se, qui vol intentar quants refugiats hi ha al món avui en dia. Dos milions, una mica més. Tres. 80 milions. 80 milions, no tants. Les dades de l'any 2012, les més actualitzades, parlen de 42 milions i mig. Aquestes dades, de fet, no inclouen la crisi més recent de Síria i la crisi del sud-Sudan. Estem probablement parlant de més de 50 milions de persones. Tota la població d'Espanya vivint fora de les seves terres, fora de les seves cases. I són diferents categories, això potser convé que us ho expliqui breument. Normalment parlem de refugiats, que són aquells que aconsegueixen creuar una frontera internacional. Si avui hi hagués una guerra aquí a Barcelona, si jo pogués creuar cap a França, el país que m'acull, França, té la responsabilitat, sota dret internacional, de protegir-me. Però moltes vegades, degut als conflictes, la gent no pot creuar la frontera i esdevenen desplaçats interns. Doncs en comptes d'anar cap a França, jo resulta que sento, oh, a Granollers està més tranquil. Doncs jo me'n vaig a Granollers amb la meva família. Sóc un desplaçat intern. Els apàtrides són aquells que no hi ha cap pàtria o cap estat, de fet, tècnicament no hi ha cap estat que els reconegui la ciutadania. Per exemple, nosaltres ara al camp de refugiats tenim gent de Ruanda i el govern de Ruanda diu el país ja està en pau i no reconeixem a cap més refugiat. I la gent que decideix quedar-se fora de Ruanda i no torna al seu país perd la possibilitat de ser ciutadà de qualsevol país. És una persona que no podrà tenir mai un passaport, no podrà tenir la ciutadania i és d'enlloc. I els sol·licitants d'asil, que són els que arriben individualment, sobretot a països desenvolupats com Estats Units, Canadà, aquí a Espanya, Alemanya, i intenten explicar la seva història i diuen jo, en el meu país d'origen no puc viure, em sento perseguit i demano que aquest país d'acollida em reconegui com a refugiat.
Doncs us explicaré una mica de quins són els països, ja us ho he mig dit, però quins serien els països d'on surten més refugiats i desplaçats interns. Hem dit Síria, hem dit el sud Sudan, que és un país fa 2 anys i mig que va adquirir la independència, i després hi ha un altre país que no surt en aquest mapa, que és l'Afganistan. I aquests serien els 3 conflictes grossos que ara mateix hi ha en el món que generen més desplaçats interns i més refugiats. És veritat que la zona de l'est del Congo, la República Centreafricana, són situacions molt complicades des de fa molts anys i també generen molts refugiats. No sé si arribo. Aquí veiem Kenya, aquí molt a tropet de la frontera amb Etiopia, Sud Sudan i Uganda. Aquí és on hi ha el camp de refugiats, on jo porto 1 any i mig. Tens un petit nas. Oh, imagina't. És que és... I aquesta és, això en diuen la pluja de Kakuma. És un lloc tan sec que no hi plou. I hi ha moltes tormentes de pols, i al cap de mitja hora de la tormenta estàs cobert de pols, i en diuen la pluja, perquè és que és com, bueno, la pluja de Kakuma és la pols. I això és a la zona on la gent que acaba d'arribar s'instal·la amb aquestes tendes, i com que hi ha molt de vent, molta calor, més de 40 graus, és una zona semidesèrtica. I jo crec que el camp de refugiats està col·locat allà estratègicament, perquè són els més fèrtils del país, hi hauria problemes entre la població autòctona i els refugiats. No ho sé, més o menys, des del 15 de desembre, que va començar la crisi al Sud Sudan, hem rebut més de 31.000 persones fugint del Sud Sudan. Però això no són tots els refugiats. Els refugiats de Kakuma són 150.000 persones. Després hi ha les dades allà. I el camp de refugiats, com us deia, està en una zona molt seca, una zona semidesèrtica, però hi ha un poble que hi fa centenars d'anys que viu, que són les Turcanes, que és gent molt soferta, és gent que viu de mantenir una mica cabres, camells, i viuen una vida molt austera, una vida molt justeta també. I a vegades el repte és que els turcanes, els autòctons, tenen fins i tot menys recursos que els refugiats. És una de les coses que acostuma a passar quan un camp de refugiats porta molt de temps, la relació entre la gent que viu allà i els refugiats no és una relació massa senzilla. Probablement de Kènia coneixeu els Maasai, no? Molta gent coneix el Maasai, però a part dels Maasai, a Kènia hi ha moltes diferents ètnies i els Turkana són una d'elles, amb una cultura molt comunitària, perquè per sobreviure en un lloc tan difícil no pots. És a dir, si tu te'n vas sol mitja hora o 2 hores, no tornes. Per tant, és molt important la comunitat. Us deia que al camp de refugiats de Kakuma hi viuen 150.000 persones. L'altre dia em preguntava algú, i què significa Kakuma? Doncs en la llengua local Kakuma significa en lloc, o no lloc. És un no lloc. Un no lloc on hi ha 150.000 persones, de més de 12 nacionalitats, i de les coses difícils que jo he trobat en el camp, perquè jo he visitat altres camps de refugiats o de desplaçats interns, però el que succeeix a Kakuma és que hi porten massa anys. Des de fa 22 anys que el camp funciona. I llavors una situació que hauria de ser temporal, una situació que hauria de ser per un període, 3 mesos, 6 mesos, 1 any, 2 anys, esdevé una situació permanent sense les condicions de que la gent pugui portar una vida normalitzada. No poden treballar, el govern de Kènia no els permet treballar oficialment, l'aigua és molt justeta, només per consum humà, per tant no poden fer agricultura, tampoc poden tenir bestiar, i estan esperant. Una de les paraules que sovint em ve a la ment quan penso en el camp de refugiats de Kakuma és espera. Espera i espera. 1 mes, 2 mesos, 3 mesos. Una noia, Evelyn, una bona amiga meva del Sud Sudan, d'una de les capelles, no fa gaire, recordo que em deia, és que l'altre dia estava pensant, mirant enrere els 5 anys aquests que porto aquí, i no he fet res. Què ha passat amb la meva vida aquests 5 anys? No ho sé. 5 anys de la vida, un buit absolut, no? El camp de refugiats
s'organitza perquè hi ha Nacions Unides. L'ACNUR, l'Alt Comissionat de Nacions Unides pels Refugiats, és el que garanteix que el camp de refugiats funcioni. Hi ha una mica d'aliments, cada dues setmanes hi ha la cartilla de racionament i cada família, depèn del tamany de la família, reben els aliments. Hi ha uns punts d'aigua, fins i tot han de rebre la llenya per cuinar. Imagineu-vos 150.000 persones en una zona sense vegetació, sense arbres, doncs fa falta fins i tot proveir-los de llenya per cuinar. De manera que una de les coses que te n'adones és que el temps d'espera és un temps de desesperança. És un temps de... Molts d'ells no saben si algun dia podran tornar als seus països. I això és el que fa més difícil l'experiència d'exili. Perquè si estàs a l'exili però saps, mira, doncs almenys potser d'aquí un any, 3 anys, 5 anys, podré tornar, doncs tires endavant. Però si no saps si algun dia podràs tornar, o si has nascut al camp de refugiats, perquè després de 22 anys hi ha una generació que ha nascut i ha crescut al camp de refugiats. L'ACNUR calcula que l'estada mitja al camp de refugiats són 17 anys. És a dir, que la immensa majoria de gent s'hi passa allà mitja vida. També perquè l'esperança de vida no és pas com aquí, és a dir, la gent a partir dels 40-50 anys es mor. Imagineu-vos 17 anys de la vostra vida, la meitat de la vostra vida, vivint a l'exili. Els punts d'aigua són punts de trobada i de conflicte. Hi ha més o menys, els estàndards mínims diuen que s'haurien de repartir de 15 a 17 litres per persona i dia, per beure, per cuinar, per netejar la roba, per netejar els trastos, i quan l'aigua no arriba per tothom, doncs hi ha conflicte. Perquè si no hi ha aigua en un lloc tan sec, i malgrat tot també és un lloc de trobada. De les coses boniques que succeeixen en aquest camp de refugiats és que la majoria de persones venen de societats molt tancades, societats molt monoculturals, els somalís, els sud-sudanesos, els congolesos, i arriben a un lloc en el que es veuen forçats a conviure amb gent d'altres procedències, d'altres nacionalitats, d'altres cultures, d'altres religions, musulmans i cristians, majoritàriament. I llavors aquest temps d'exili és una oportunitat per descobrir que la diversitat pot ser un problema, però que la diversitat també pot ser una oportunitat. I és una de les coses que jo me n'adono que és bonica, que succeeix. A mesura que passa el temps, la gent amb el frec a frec es va donant, doncs, ostres, aquesta persona somalí fa coses estranyes. I després de fer coses estranyes, dic, ah, aquesta persona somalí, li preguntaré per què fa això. I com és que es casen d'aquesta manera? O com és que fan el ramadan durant un mes i no beuen ni una gota d'aigua, malgrat passi calor? És una oportunitat, un temps d'exili, no només perdut, sinó també com a oportunitat per descobrir l'altre, per descobrir la diversitat. Les mirades perdudes d'aquests infants. Aquests infants han nascut al camp de refugiats i no coneixen altra cosa. I malgrat tot ho viuen amb normalitat, perquè els infants són els que... Tinc alguna foto més endavant dels somriures dels infants. Són els que fan que la vida continuï. Doncs el Servei Jesuït als Refugiats té dues àrees d'intervenció. En la majoria de camps hi ha CACUA també. L'educació i els serveis socials o l'atenció als més vulnerables. La idea dels Serveis Jesuït als Refugiats és que el temps d'exili no només sigui un temps de supervivència. Hi ha altres organitzacions que proveeixen aigua, aliments, l'hospital, perquè els cossos sobrevisquin, però un refugiat no només és un cos que alimentar, un cos que protegir, sinó que un refugiat segueix sent una persona, amb dignitat, amb història, amb desitjos, i aquests dos elements ajuden a que el temps d'exili no sigui un temps en va, un temps totalment perdut, sinó que sigui un temps de creixement, fins i tot. Educació universitària online i beques d'estudi per nanos amb disminucions, cecs, sords, muts, que no podrien estudiar al camp de refugiats, els donem beques per estudiar en escoles a Kènia. I serveis socials, atenció als més vulnerables, sobretot els nanos amb malalties mentals. Tenim 4 centres de dia on hi van els nanos i reben, per començar, un bon àpat, reben una mica de formació, atenció personalitzada, i els pares també els ajudem, doncs, a saber si un pare té un nen autista, doncs com s'ho fa, o si un pare té un nen amb paràlisi cerebral,
perquè hi ha molt estigma també. Les malalties mentals, a la majoria de societats de les que venen, en general amaguen les criatures de casa, no? Doncs que les puguin treure de casa, que les portin al centre cada dia, que s'acostumin a una vida una mica regular. I una mica també d'acompanyament psicològic. Les experiències traumàtiques, si es queden a dins i no surten, doncs van cremant per dins, no? I aprofitar, i moltes vegades és només xerrar, que la gent pugui xerrar, que la gent pugui explicar, doncs jo vaig viure això, vaig viure allò, i que es facin una mica acostat els uns als altres. Tot això, evidentment, no ho podem fer sols, tot això no ho puc fer jo sol. Hi ha un equip d'unes 15 persones, i a part de les 15 persones, que serien gent internacional i nacionals, hi ha un equip d'unes 300 persones que són refugiats, que fan una tasca voluntària amb una petita remuneració a final de mes. I això també me n'adono que els ajuda a tenir una certa dignitat, perquè de les coses difícils de l'exili, quan depens totalment de l'ajuda humanitària, és que no pots alimentar la teva família, no pots treballar per alimentar la teva família. I en canvi, aquestes persones que treballen, aquestes 300 amb nosaltres, doncs tenen una certa dignitat. A les 8 i mitja van allà a la feina, i després a la tarda tornen a treballar, i al final de mes tenen uns 4 dinerets per complementar una mica la ració alimentària. Us deia que les cartilles de racionament reparteixen coses molt bàsiques, una mica de blat de moro, proteïnes que serien una mica de llegums i oli per cuinar. S'ha acabat. 2.000 quilocalories, que és el que està calculat científicament perquè la persona pugui sobreviure, només. Aquí tinc algunes fotografies de part de les activitats aquestes que us explicava, de serveis socials, de formació. Això, per exemple, és un grup de formació d'acompanyament psicològic. La idea és donar-los coneixements molt bàsics de com ajudar que la persona parli, com ajudar que la persona expliqui la seva història de vida, que sigui capaç de dir, doncs sí, jo vaig viure això durant la guerra, però això m'ha marcat molt, però jo puc tenir una altra vida, no? I en concret, aquest grup de persones, un cop han rebut la formació i han rebut un certificat, que això també sempre els agrada tenir un paper que digui he fet un curs de 3 mesos, doncs després van a les seves comunitats per llengües, els somalis van amb els somalis, i els ajuden a parlar, a formular, a treure les experiències traumàtiques i que no es quedin a dins del cor. I us deia el somriure, si no fos pels somriures dels infants, jo crec que el món no donaria voltes, el món s'aturaria. I malgrat tot, en un camp de refugiats, 150.000 persones, 22 anys, poca aigua, pocs aliments, molta calor, tormentes de sorra, i els nanos somriuen. I els nanos reconeixen, perdoneu, i els nanos ens recorden que malgrat tot podem viure, no només sobreviure, sinó que podem viure. No ho sé, recordo que aquests dies algú em preguntava, i quan vens aquí no t'escandalitzes de l'estil de vida que portem, de la quantitat de coses que tenim? Una mica sí, però com que vinc només per 2 setmanes tampoc no puc empenyar-me molt. Vull dir que sí, te n'adones de la desigualtat, de la injustícia, de la diferència, i te n'adones del malbaratament, el malbaratament que tenim tantes coses malgrat la crisi. És cert, la crisi ha afectat molt, la gent pateix, però segueix sent una societat, la societat occidental, de la sobreabundància que no genera vida. Jo me n'adono, aquí hi ha moltes coses materials, hi ha moltes possibilitats, molts recursos, moltes oportunitats, però això no genera vida, això no genera comunitat, no genera compartir. I moltes vegades en el camp de refugiats hi ha molt poqueta cosa, hi ha pocs aliments, i malgrat tot hi ha aquell desig de compartir. Uns quants somriures més. Nanos a l'escola. Una altra de les coses que jo estic molt agraït és, jo em vaig ordenar de capellà ara fa quasi 2 anys, aquí baix, aquí al costat, l'església d'aquí al costat, i em van enviar directament allà, i jo estic aprenent a ser capellà amb aquest poble. Un poble que viu a l'exili, un poble que viu desesperançat i que malgrat tot celebra. I jo me n'adono que tant pels cristians com pels musulmans
La fe és un aspecte molt important. És un dels moments en els que ells poden dir: jo no sóc només un número de la cartilla de racionament que cada dues setmanes vaig allà durant dies. No, no, jo sóc una persona que formo part d'una comunitat, que celebro que tenim dificultats, però celebro que d'alguna manera Déu encara està amb nosaltres, que no ens ha deixat del tot, no? Sigui el Nadal, la Setmana Santa, que ara tornaré cap allà per celebrar, els diumenges, això era de fet uns batejos, els nanos que es batejaven, en comptes de ciris grans, és una espalmeta petita, i llavors, al moment de l'ofrena, es posen aquí, al voltant de l'altar. Molts balls, molts cants, crec que tinc alguna fotografia també. De... Les comunitats cristianes desitgen entendre millor què vol dir creure en Déu en temps d'exili. Perquè és molt fàcil dir: ah, sí, no pateixis, Déu t'estima. Sí, però jo estic aquí, fa 15 anys que estic a aquest exili i no hi veig futur. I moltes vegades són... no sóc jo que els hi porto esperança. Ells mateixos són els que s'acompanyen els uns als altres. I curiosament, una de les coses boniques és la lectura de la Bíblia. Setmanalment hi ha grups que agafen la Bíblia, l'obren i diuen com ens interpel·la el missatge de Jesús avui, quin és el significat. I us deia que, malgrat les dificultats, malgrat la mort, malgrat el patiment, la vida sobrepassa. I això és una experiència molt humana. Quan veiem una criatura que neix, és una promesa de que la vida continua, de que Déu diu sí, continuem. I en el fons, ara que ens acostem cap a la Pasqua, jo ho visc així. No només és mort, violència, patiment, necessitat material, sinó que hi ha esperança. Hi ha quelcom que ens ajuda a tirar endavant. Algú preguntava: i com són les misses els diumenges? Doncs llargues, però plenes d'acció, plenes de ball, plenes de cant, de dansa. I jo us dic que si jo m'hagués de quedar aquí i fer de cap allà aquí, m'avorriria molt. Molt, molt, molt. Jo crec que n'hauríem d'aprendre bastant. Perquè amb la dansa, amb el cant, amb el ball, incorporem el cos també. I jo crec que ens hem oblidat bastant del cos a les societats occidentals. Són molt mentals, són molt del cap. I un dels projectes que us volia explicar una mica i que tinc un petit vídeo és: des de fa 3 anys vàrem iniciar aquest projecte d'educació online. Hi ha universitats jesuïtes als Estats Units, de fet n'hi ha 28 universitats jesuïtes als Estats Units, algunes ben conegudes com Georgetown, Boston, que tenen excel·lència acadèmica i que no saben com arribar als que més pateixen, als que estan lluny. I llavors va sorgir aquesta idea, Jesuit Commons, Higher Education at the Margins, educació universitària, aquells que estan als marges, aquells que no tenen oportunitat, i va haver-hi aquest acord entre les universitats i el Servei Jesuit als Refugiats. I es va iniciar el projecte fa 3 anys a 3 llocs, a Malawi, a Jordània i a Kakuma. I és bonic perquè el setembre passat, després de 3 anys de cursos, un grup va graduar-se, estil americà total. Això és Kakuma, això no és Georgetown. Sí. Com us deia, el temps d'exili pot ser un temps totalment perdut, però nosaltres creiem que val la pena apostar, sobretot per l'educació. I a vegades l'educació superior, alguns d'ells diuen: és que això m'ha obert horitzons. De fet, tinc un vídeo... Oi que està tot endollat, no? Sí. Sí. Un vídeo perquè el sentiu ells mateixos, els estudiants d'aquest programa d'educació universitària. No, clar, no és aquí. Ara ja me'l retorno. Això està endollat? No, ah, no. Ai, que he tancat. Està en anglès, però he posat subtítols en castellà.
Se creu que els que esteu aquí no ho veieu gaire. Hi ha una mica d'espai, si ho veus. Mira el sol que estigui posat. Ups, perdó, perdó. As I said, it's actually very, very, very harsh. Being a refugee, or even the Africa's rights, to get support education. Scholarship is something, the opportunity for scholarship are very high in Africa itself, especially when you are refugee. Long time ago, it was like when you finish Form 4, you don't have any hope. You'll just be there. And when someone asks you, what are you really doing, you can say anything. You have finished Form 4 long time ago. There are guys who have finished long, long time ago Form 4. But then they don't have any other place. But then this YAM has really given us a hope. And the more we are learning in the YAM, the more we discover that we are not only languages, we are people. Like, I'm a long or fast. Then I'm a refugee maybe after 15 more identities that I am. I am a courageous person from Congo. So the YAM is helping us to understand that we can even stand and try to forget that we are not only refugees, but we are people who are behind, people who can help others in the community. And it's only projects like JCM that give them hope. So if JCM could not exist here in the camp, it would have created a very, very big gap. I have seen change in these 3 years that JCM has existed. It's only 3 years, and you can, at least, if you walk away in each community, we'll find that people have been trained by the different programs that are offered by JCM, either in diploma or in certificates. And at least 80% of these people are influencing change in the society with the skills that they get from the JCM. So how do we influence change if you don't have the educational opportunities? Hold on, you are more than what people say. You are more than, hold on, Jehovah, hold on, yeah, hold on. You are more than what people say. You're more than my sickness. You're more than my troubles. You're more than my pain. You're more than what people say. You are more than Jehovah, more than Ilima Koda. You are more than what people say. Doncs un... Massa? Sí. Gràcies. Doncs ja els heu sentit. Gent amb capacitat d'explicar-se, amb capacitat d'entendre què passa en el món, capacitat d'entendre que el seu temps d'exili és degut a les injustícies, degut a les guerres, degut als polítics cràpules, i malgrat tot volen tirar endavant. Volen fer quelcom. Bastants d'ells, de fet, s'han organitzat, tenen petits projectes comunitaris dins del camp de refugiats, ensenyen anglès als seus companys o ajuden als altres, i és un petit símbol de que un refugiat no és un refugiat primerament, sinó que és un ésser humà. I no ho sé, jo penso que això és una de les coses que m'agradaria que us quedéssiu
amb força. Cinc minutets més i llavors ja tenim el torn de preguntes i fem diàleg. Eh? Quan us explicava que és bonic fer de capellà en un camp de refugiats, també és difícil. Dels moments més durs és quan has de fer enterraments i funerals. Recordo, per exemple, ara fa mig any, una família de Burundi, la seva nena de 11 mesos va morir, i ens van trucar, a mi i a una monja, vam anar a l'hospital, una barraqueta, hi havia tres cossos, el cos de la nena estava allà, el vam rentar, li vam posar un vestidet molt bonic de flors, i vam portar a la zona delimitada pel cementiri, havíem fet un forat a terra, vam posar el cos allà a sota, i llavors tots els que estàvem allà vam fer una pregària i vam començar a agafar terra i tapar el cos. I en aquell moment la mare plorava, desconsoladament. I el plor era, com és que haig de deixar el cos de la meva nena aquí? Això no és la meva terra, no és el meu país, no és enlloc, és un no lloc. I aquest és el moment difícil, perquè en concret la majoria de cultures de fet enterren els seus morts a casa o en el terreny. I haver de deixar els teus familiars, els cossos d'aquells que estimes ben lluny de casa és difícil. I malgrat tot, les criatures, els nens, ens transmeten esperança. De fet, aquí hi ha un nen. Íñigo, com estàs? Bé? Mira, mira. Veieu l'Íñigo? Doncs una setmana abans de venir cap aquí, una nena potser una mica més crescudeta, de 8 anys, jo normalment vaig amb bicicleta o caminant, des d'on estic a casa, al centre educatiu. I aquell dia anava amb la bicicleta i la nena em va aturar, fa de pol, stop, stop. Em vaig aturar i sense dir-me res, perquè no ens podem comunicar amb la llengua, ella parla nuer i jo parlo només anglès, una mica de suahili, es va posar la mà a la butxaca, va treure dos caramels i me'ls va donar. I jo mirava la mà i li deia, per mi? I ella deia, sí, per tu. I els vaig agafar i vaig pensar, són els caramels de la setmana o del mes que ella me'ls ofereix gratuïtament amb tot el cor, no? La capacitat de compartir, malgrat les dificultats. Sí? O, per exemple, quan les famílies et diuen, nosaltres encara volem menjar d'una plata. Som 6 a casa i quan preparem el menjar fem una gran plata i tots mengem d'allà. I jo els pregunto per què. O perquè si mengéssim en plats individuals cadascú i vingués una visita ja no quedaria menjar. Però en canvi amb la plata grossa ens apretem una mica més i hi ha espai per tothom. La capacitat de sempre estar obert a l'inesperat, obert a la visita, obert a aquell que necessita potser més que tu. Ja he xerrat massa. I potser una mica desordenat, però volia donar-vos també flashos, una mica de dades, una mica del dia a dia, de la feina educativa, de la feina pastoral, algunes fotografies, els somriures. Quan no pots parlar, doncs somrius. Digue'm. Aquests refugiats que estiguin voluntaris i que al final de mes cobraran algú, què poden comprar allà? Què en fan amb aquests refugiats? Com que el camp de refugiats porta 22 anys, està establert quasi bé com si fos un poble. Sobretot els etíops i els somalis són molt bons comerciants. I llavors, a la zona més antiga del camp, no en aquesta zona que és la més recent, sinó la més antiga, hi ha tendes, es pot comprar, a part de les aliments bàsics, es pot comprar doncs, una mica de carn, cocer, i això dona una mica de respir a algunes de les famílies. És a dir, que hi ha una miqueta d'activitat econòmica en el camp.
Perquè, esclar, si tens tanta gent durant tants anys, al final la gent s'espavila. Però, en general, la majoria de gent no té les possibilitats econòmiques. I després hi ha alguns cuquets que tenen algun familiar que ha pogut marxar, o que està a Europa o als Estats Units, i llavors envien una mica de remeses. Això també és part del dia a dia del camp de refugiats. I què passa amb un refugiat que no pot tornar a la seva terra? Doncs aquesta és de les paradoxes del nostre món. No pot tornar al seu país, Kènia no li dona la ciutadania, fins i tot els nens que neixen al camp no són kenians. Són o de Burundi, o del Congo, o de Somàlia, depèn de la família. I, doncs estan allà i sense saber massa si algun dia podran tornar. I una de les coses que jo comparava una mica els dos anys que vaig estar a Libèria amb aquest temps a Kakuma, Libèria va ser un moment molt lluminós, molt esperançador. La guerra s'acaba, el procés de pau funciona, el procés de desarmament funciona, la gent torna a les seves terres, la primera collita d'arròs. Jo com a arquitecte vaig poder ajudar a reconstruir cases, escoles, un moment molt bonic, molt esperançador. I això de Kakuma és duria. Perquè és perplexitat, és manca d'esperança, no saber massa si algun dia podran tornar. I això, una mica, és una nit fosca. Una nit fosca, un túnel fosc. Sí. Com veus la situació en el Sudan del Sud? Els que van estar al Txad, que hi ha tot això que s'estima, que deia Sudan, que en Torrens ha estat sovint, hem viscut en una guerra civil que va portar, doncs ja saps, desplaçaments, però per una espècie de miracle. Al cap de 2, 3, 4, 5 anys, a poc es va calmar, es van tornar a casa i no va haver-hi aquest moviment de refugiats massa llarg. Com és que en un peix com el Sudan del Sud, nou, que tots són, tenen una certa humitat cultural, pot ser, no sé, tots són nòmades i són cristians, com veus, sembla que això que hauria de durar anys i anys, amb totes les conseqüències per aquesta gent, o tens una expectació que això es calmarà? És difícil de decidir el que pot venir, però no hi ha massa esperança, no hi ha massa esperança respecte al Sud-Sudan ara mateix, no. És cert que és un país que fa 2 anys i mig que es va independitzar del nord i que durant dècades havien estat en guerra brutal entre el nord i el sud, però jo crec que no es va resoldre, van adquirir la independència, van fer un referèndum, van adquirir la independència, els hi van reconèixer, però un dels errors és que no es va fer un bon procés de desarmament. Llavors tothom tenia el seu Kalashnikov guardadet. I va haver-hi un conflicte purament polític, no polític, de dues personalitats, del president i el vicepresident, de dues ètnies diferents, i llavors va començar les batusses, i ara fa ja quasi 4 mesos i ha esdevingut una situació molt difícil de controlar. Més d'un milió de persones refugiades o desplaçades, i la cosa no millora. Jo crec que alguna gent el que diu és que durant molts anys havien estat en guerra amb el nord, tenien un enemic comú, com van adquirir la independència i van dir ara ja està, ja s'ha acabat la feina. Però cal fer una feina important d'una societat acostumada a la violència, a la guerra i aconseguir tot a base d'armes. Desfer la cultura de la violència no és tan senzill. Sí, el xat, pel que expliques almenys... Les famílies solien tenen la il·lusió que un dia podran tornar a casa i d'allà. Jo me n'adono que els que porten poc temps, sí. Els que porten més de 5 anys, és quasi bé com un tabú. O és una, fins i tot una estratègia de supervivència. És que si continuo imaginant-me i desitjant que podré tornar, el dia a dia és encara més difícil. Sí. Ja, és a dir, hi ha hagut en aquests 22 anys, en aquests 22 anys hi ha hagut moviment. Per exemple, el 2007 i sobretot el 2010, quan el Sud-Sudan va ser independent, una part important dels sud-sudanesos van tornar. I de fet Nacions Unides els va mig forçar, perquè els va dir, doncs ara els sud-sudanesos no poden enviar els nens a l'escola. I ara la ració alimentària de 2.000 quilocalories a 1.500. Apa, torneu. I una part important van tornar,
van veure el panorama i al cap d'un any tornaven a estar al camp de refugiats. I ara més. Alguns altres aconsegueixen més o menys estabilitzar-se a Kènia, però sense un, sense legalitat, diríem. Sense residència, sense permís de treball. I uns poquets tenen l'oportunitat d'això, o anar als Estats Units, o anar a Canadà, o a Alemanya, o a Austràlia, que són els països principals d'acollida de sol·licitants d'asil. Per casos molt, molt limitats. Sí, recentament. Situacions realment molt, molt crítiques, molt, per exemple, si hi ha hagut un polític de l'oposició del Congo, que clarament la seva història és coneguda, el govern l'està buscant i que porta 10 anys al camp de refugiats, doncs aquest seria un cas que es pot més o menys estudiar perquè en comptes de quedar-se en el camp tingui l'oportunitat. Per la immensa majoria no, no hi ha massa perspectives. Aquest està 22 i s'estarà 26. Perquè a vegades una altra cosa que també succeeix, sí, una altra cosa que succeeix és que quan has nascut aquí, tot i que tu encara et dius jo sóc de Ruanda, si algun dia vols tornar a Ruanda hi ha un problema molt gran, per exemple, de terres. Un país amb molta població, amb poca terra, i quan tornes després de 22 anys la gent et diu, bueno, i tu què vens a fer aquí? Si no, ja no tens un tros, no tens el tros on poder instal·lar-te. És a dir, que és una situació complexa, sense solucions fàcils. Hi ha hagut altres països que han estat molt més generosos que Kènia, que han ofert la ciutadania als refugiats. Tanzania durant bastants anys ho va fer i altres llocs. Kènia no ho vol. És a dir, que a vegades és voluntat política del país d'acollida. Tenen diverses plantes de sortir del camp com ha estat la regió pròxima a Kènia? Per sortir del camp no hi ha massa problema, el que passa que és una zona tan inhòspita, tan desèrtica, que no hi ha massa a fer. Si volen anar cap a la capital, necessiten un permís del govern i de Nacions Unides, que en general el donen, però no sempre. Una de les coses que tampoc no us he explicat és el nivell de corrupció. Una situació temporal que esdevé permanent, doncs és que la corrupció està, i per quasi bé tot s'ha de pagar. No s'hauria de pagar, però fins i tot a vegades per anar a l'escola els nanos han de pagar els professors o per aconseguir aquest permís de transport. És a dir, en el camp de refugiats us he explicat alguns exemples del millor de la humanitat, els somriures, però ja les misèries humanes estan a l'ordre del dia també. És insegur? No, no, i Kènia continua sent un país relativament segur. He tingut alguns problemes amb Somàlia, amb alguns grups de Somàlia, però en general és un país segur i Kakuma és un lloc tranquil. I la convivència entre cristians i musulmans no és una convivència massa problemàtica, que almenys és una bona notícia enmig d'una regió complicada. No sé si no políticament. O sigui, la qüestió de persones, d'interessos, de conflictes, qui resol tot això? La mateixa organització de la vida o la gestió de, no sé, hi ha un tipus d'organisme intel·ligent? La responsabilitat... Sí, la responsabilitat última del camp hauria de ser el govern de Kènia, però el govern de Kènia diu a Nacions Unides jo no tinc capacitat logística ni econòmica per fer-me càrrec de 150.000 persones, per tant, tu te'n fas càrrec. Llavors, Nacions Unides el que fa és organitzar el camp per sectors, per blocs, i cada un dels blocs té una mena de procés democràtic en què es collen un líder i hi ha una estructura de lideratge que intenta ser també una estructura de mediació, que quan hi ha conflictes doncs, puguin anar el líder del bloc i puguin dir, doncs mira, en comptes d'haver de denunciar-te a la policia, a veure si ho podem resoldre. En casos més greus, sí que la policia de Kènia se'n fa càrrec i la justícia, o sigui, el marc legal de Kènia és el que aplica en el camp de refugiats. També patrulles, policia i tal? Hi ha, em sembla que són 12 policies pel camp. Sí. Les diferents nacionalitats estan juntes? Les diferents nacionalitats estan més o menys barrejades, que aquesta és una de les polítiques de Nacions Unides, però acaben reagrupant-se, acaben... perquè és que també la llengua, si, clar, si tu ets un, no sé, un etíop i estàs al costat d'un somalí, doncs és difícil, i acaben més o menys agrupant-se.
Si és un conflicte sobretot ètnic al Sud-Sudan, deu venir gent de només una ètnia en la que ho està passant pitjor en aquests moments al Sud-Sudan? No? Mira, el que ha passat sobretot en aquests tres mesos és que els Nuers, que és un dels grups, ha vingut cap a Kènia i els Dinkas han anat sobretot cap a Uganda i Etiopia. Això és el que ha passat una mica, sí. Jo crec que un procés natural també d'evitar que si estàs també a l'exili hagis d'estar al costat d'aquell que perceps com el teu enemic. Qui els està expulsant del Sud-Sudan? O sigui, qui està dominant el Sud-Sudan? No et sabria dir perquè és... No et sabria dir si el govern i l'exèrcit o el grup que està darrere del vicepresident. La situació és tan complexa que per això precisament no és molt perspectiva, perquè si diguessis la cosa està clara, és una guerra convencional, no, és una guerra de guerrilles, qualsevol que té una arma doncs l'agafa i es posa... I a nivell de sanitat, teniu, us apujeu als hospitals de Kènia? Hi ha un hospital en el camp de refugiats i 6 clíniques repartides en el camp de refugiats, però és un hospital bastant justet. I ara mateix us he dit que hi ha 150.000 refugiats. Quan jo vaig arribar fa un any i mig hi havia 90.000. És a dir, que el camp ha crescut exponencialment i els recursos no han crescut al mateix ritme, no? Hi ha alguns casos en els que sí que hi ha la possibilitat de que en una situació molt crítica puguis enviar el malalt a algun hospital proper. Però per la gent es mor de coses absurdes, eh? Malària, tifus, fins i tot diarrea... Sí. I el clima, jo m'adoro que la gent que ve sobretot de la zona de grans llacs, Congo, Ruanda, Burundi, pateixen molt un clima tan extrem, tan sec. Estan acostumats a la vida tropical, a agafar doncs, una pinya d'aquí, un mango d'allà i ja està. I allà al camp de refugiats no hi ha res. M'ha semblat veure alguna diapositiva cases. Hi ha gent que viu en tendes que no estan arribant de recentment? Sí. O com està? I les famílies també ho viuen? Com poden tenir la seva intimitat per viure? Normalment cada una de les cases o tendes són per unitats familiars. Si la unitat familiar és a partir de 2, llavors tenen un espai propi. Si són unipersonals, no, s'han d'ajuntar almenys amb un altre. I és cert que els primers 6 mesos, de 6 mesos a 2 anys, des que arriben els 2 anys, han de viure amb les tendes. A partir d'aquell moment construeixen els murs de tova, de fang, i Nacions Unides es va donar que era més econòmic, en comptes d'anar donant la lona cada 6 mesos, donar-los la xapa de zenc o d'uralita. Per això les cases que porten més temps tenen, bueno, tenen un aspecte més bo. Però és un forn, eh? A 40 graus sota la xapa aquella. Sí. Per què no s'expliques el Jesuit Refugee Service pot ser organitzat? Què és? Sí, els jesuïtes, per començar així més en general, els jesuïtes estan inspirats per la vida de Sant Ignasi de Loyola, que fa quasi 500 anys que va dir jo vull seguir a Jesús i ho vull fer d'aquesta manera, doncs ajudant a tothom, descobrint a Déu a tot arreu. I l'any 80, ara fa 34 anys, el pare Rupe, que era el pare general, que en diem, el coordinador de tots els jesuïtes del món, va fer una visita a l'Àsia i va veure el drama dels refugiats que, fugint de la guerra, es ficaven en vaixells, en barquetes i cap al mar. I llavors el pare Rupi va dir, hem de donar una resposta. Va ser quan es va iniciar el servei jesuït als refugiats l'any 80, fa 34 anys. I per desgràcia en aquests anys la gent desplaçada segueix augmentant. Avui en dia hi ha 10 regions del servei jesuït als refugiats. I a cada una de les regions hi ha països i a cada un dels països hi ha projectes. A la regió on estic jo és Àfrica de l'Est. Tenim projectes, dos projectes a Kènia, un a Kakuma i un a Nairobi. Tenim 4 projectes a Etiopia. Tenim 2 projectes al Sud-Sudan i a Uganda en tenim un. I a cada una de les regions funciona així. Intentant donar resposta no immediata. Una de les coses que també és important saber i ser conscients com a jesuïtes és que no tenim capacitat logística per respondre a l'emergència. Nosaltres no podem proveir aigua, d'aliments, no podem portar hospitals, hi ha altres organitzacions que ho fan. Nosaltres arribem en un segon moment
i diem, doncs, bueno, aquesta gent porta ja 6 mesos, porta ja un any, com fem que aquest temps d'exili sigui amb una mica de sentit? Per això l'educació, per això l'atenció als vulnerables, els serveis socials, les, a vegades també les activitats culturals i esportives pels joves. I tu estàs sol amb quina gent, la casa on vius... La casa on vius. Sí. Som un grup de 15 persones que vivim. Fins fa no gaire hi havia un altre jesuïta de Corea, però ell ja ha acabat els 2 anys. I la resta de l'equip ara mateix són de Kènia tots, però hi ha hagut una noia dels Estats Units, una noia d'Irlanda, és a dir, que és un grup de voluntaris professionals que almenys venen per 2 anys. I viviu dins del camp? No, per temes de seguretat no podem viure dins del camp, no. Però estem al costat mateix. És una de les coses boniques d'aquest lloc. Moltes vegades la residència la tens a 10-15 quilòmetres i has d'agafar el cotxe per anar al camp. Aquí és sortir i estàs al camp. I això també em permet molt poder fer feina pastoral, d'acompanyament, de visitar famílies, de que hi ha un malalt, de que els agrada molt el beneir les cases, doncs anar i beneir la casa o una pregària quan neix un nen. Això és molt fàcil perquè està allà mateix. I la teva feina? Sí, el dia a dia què fas? Perquè no te lleves al matí a les 6 del matí, a les 7, a la missa, què? Sí, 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 sí. O et lleves a les 11? Doncs sí, normalment començo el dia a les 6 o 7 del matí, a les 7:30 hi ha una eucaristia per un grupet petitet de voluntaris i treballadors de les diferents organitzacions i normalment passo una part important del dia, sobretot al matí, en el centre aquest educatiu on oferim l'educació online. Tots aquests que heu vist, el Musabel, la Suat, tots aquests que parlaven en el vídeo, és gent amb la que jo estic cada dia. També hi ha bastanta gent que ve i m'explica, doncs mira, doncs, a vegades tenen ganes d'explicar-te la vida i a vegades t'expliquen uns drames i a vegades esperen que tu els hi puguis resoldre, tots. I amb el temps te n'adones que no pots. Al principi ho intentes però després dius, no sóc un superheroi, està. I en passar-te això, està envoltat de necessitat, un oceà de necessitat. I desitjar ajudar i no poder és una experiència personal difícil. Però jo me n'adono que molta gent em diu és que només que estiguis aquí, això ja val la pena. Aquella mateixa família que us deia del funeral, la família de Burundi, a l'acabar el funeral em va dir gràcies perquè estàs aquí. Gràcies perquè almenys no estem sols. Hi ha algú que d'alguna manera representa que no estem totalment sols. I llavors les tardes i vespres és una mica més de visitar les famílies, visitar aquesta casa, una mica més de sortir. I els caps de setmana feina sobretot pastoral, diverses misses el diumenge. Esmorzes, dines i sopes amb regal o amb gent, com hi va? Normalment a la casa on vivim, la veritat és que estem bé, perquè és veritat que si no et cuides una mica no pots aguantar massa temps. És a dir, si jo mengés la ració alimentària que els refugiats reben, hagués durat 4 telediaris. Sí, i això també és una cosa que has d'assumir. Per què 2 anys? Perquè sempre parles d'estar 2 anys, que la gent està 2 anys. Per què? És una mesura... És un temps mínim. A vegades es pot allargar. Hi ha altres organitzacions, per exemple, Metges Sense Fronteres o altres que fan feina més tècnica, que un metge pot anar per 3 mesos o 6 mesos i bueno, pot estar allà fent operacions. Però pel tipus de feina que fem nosaltres, almenys un cert temps d'entendre. Entendre la gent, entendre el context, escoltar i poder acompanyar una miqueta el procés. I la gent del camp, com passa el dia? Sí, una de les coses que estructura bastant el dia a dia és l'educació. Hi ha 14 escoles primàries i 2 escoles secundàries i això permet que els nanos més o menys vagin a l'escola, però són un desastre les escoles, eh? Primàries, les aules són 160 nanos, les de secundàries són més de 60, vull dir que la qualitat educativa és molt justa. Però sí que és cert que estructura el dia a dia, li dona una mica de ritme i una mica de sentit en el dia a dia. I al voltant d'això, doncs les famílies doncs a les 7 del matí van al punt d'aigua i deixen la garrafa, amb aquella línia que heu vist. Això és per agafar número, diríem. Deixen la garrafa i llavors venen al cap d'una o 2 hores. Anar a recollir els aliments o anar a recollir la llenya per cuinar.
però és molt de, no hi ha molta activitat. Hi ha activitat, però no hi ha massa a fer. I les organitzacions intenten, per exemple, l'esport, el futbol els encanta, la lliga anglesa, per això, no l'espanyola. Juga massa tard. I amb el canvi d'hora... Sí. I allà dintre, com veus la fe dintre d'ells? O sigui, existeix fe amb aquestes persones que estan tan abandonades i tan deixades? Sí, pregunta per la fe, no? La fe de les persones en el camp de refugiats. És una cosa com òbvia. A la cultura occidental, més aviat és la sospita o la qüestió, no? Com és que tu tens fe? I tu encara ets cristià? Això no està de moda, això. Jo estic vivint una realitat quasi bé a les antípodes, en el que es dona per suposat que l'experiència de fe és important, tant per musulmans com per cristians, com per aquells pocs que mantenen les seves tradicions animistes, la creença en un ser superior, en un Déu que et cuida, és com fonamental. I per això us deia que les celebracions religioses són elements de sentit, elements de celebració, de comunitat. Pocs homes. Ja? Per exemple, dels combois aquests, el camió que us he ensenyat al principi, la immensa majoria, el 80%, són dones i criatures. En el cas del Sud Sudan... Els de l'educació secundària, sí, perquè hi ha una qüestió, que és que l'accés a l'educació, en general, no està massa reconegut per les dones. Culturalment, socialment, les dones s'han de quedar a casa. I les dones són les que més han patit. Durant la guerra, el temps d'exili, hi ha molts abusos. És de les coses que costa més empassar-se. I també és veritat que com a capellà la gent explica les seves històries, i algunes històries que són de... quan es faré... Sí. I tu què tal? Jo què tal? Bueno, us ho mig insinuava, no? Comparant Libèria amb Càcuma. Clar, quan acompanyes un poble a l'exili, un poble frustrat, un poble que viu amb poca esperança, doncs a vegades és fàcil, personalment, mantenir la serenitat i ser una petita llumeta, no?, enmig de la foscor, o ajudar a reconèixer les llumetes juntament amb els altres. I ha estat un lloc, és un lloc complex, un lloc difícil, però a vegades els refugiats em pregunten: i tu què fas aquí? Podries estar a Barcelona, tan tranquil. I jo els dic senzillament: mira, tu estàs aquí, doncs jo vull estar amb tu. No cal massa explicacions complicades. Mentre tu estiguis aquí, el meu desig, la meva fe, la meva opció de seguir a Jesús és estar al costat dels que més pateixen, dels últims. Llavors també és cert que haig de trobar maneres de cuidar-me una mica, i en això no sóc massa savi. Sí, hauria de ser... La majoria voten a la teva fe, o hi ha gent que presenta que no vol, que volen fer les seves creences, la seva vida, no? La majoria de gent està amb la fe catòlica cristiana. No, és realment quasi bé 50%, 50% de musulmans i cristians. I de les coses que s'ha de ser molt exquisit i molt cuidadós és que, certament, jo com a capellà em faig càrrec d'algunes de les capelles, però després, per exemple, tota la feina de la setmana és oberta a qualsevol persona, de qualsevol nacionalitat, de qualsevol religió, i és un goig també poder acompanyar. Recentment van començar, 3 setmanes abans de venir, va coincidir una setmana que van venir 2 noies de Somàlia a explicar-me una mica la seva història. Una mica gairebé com si fos una mica de conversa espiritual, doncs tenien ganes d'explicar, i em van dir: mira, vinc a tu perquè sé que m'escoltaràs. Doncs és bonic que una dona musulmana, que en principi no hauria d'acostar-se a un home, i menys a un home cristià, doncs ve i explica la seva història i et demana consell i diu: bueno, i tu què faries en aquesta situació? És veritat que una de les complexitats del camp de refugiats és que les esglésies cristianes estan molt dividides. L'església catòlica no és majoritària, hi ha moltes esglésies evangèliques, i sovint el que passa és que un senyor es desperta al matí i diu: he tingut un somni, i en el somni l'esperit sant m'ha dit que haig de fundar una església que es dirà l'església
del Cordero de Jerusalén, per posar-li un nom. I aquest senyor, en el fons, el que acaba fent és escanyar els pobres en nom de Jesús. Això és el que t'indigna més, no? Hi ha una creença molt forta en moments de desesperança, en moments de desil·lusió. És fàcil buscar solucions ràpides, és fàcil imaginar miracles. I les esglésies protestants en general tenen bastanta tirada. No les majoritàries, sinó aquestes petites que cadascú se les crea. I alguns diuen, no, jo és que en el somni Nostre Senyor m'ha dit que haig de ser bisbe. O hi ha algú fins i tot que haig de ser el papa. I llavors és una església amb una capella i que ell mateix és el capellà, el bisbe i el papa. Crec que n'hi ha conjunt, pot ser, jo llegit uns 400 elements que treballen tot i tant de mitjans de cap, tercer camps, i que la tercera part són jesuïtes, però tots els altres són religioses i laics, estables, de pagats, ajudats pel servei, per les esglésies, que poden instal·lar la doctrina Faso, però per inundació hi havia un jesuïta, un laic, dos laics, que això feia l'eficacitat d'aquell treball que va durar un any o dos i s'ha dit per cama. És que hi ha també el mateix, hi ha algun laic, alguna religió, sí, amb tu? Sí, sí, molts, la majoria són laics i alguns religiosos. Religiós. De fet, jesuïtes són poquíssims i això jo ho dic a tot arreu i li dic al provincial que fa falta més jesuïtes. A l'Àfrica som 14 jesuïtes treballant amb els serveis dels refugiats, poquíssims. 14 per 1.500. És a dir, hi ha 1.500 jesuïtes africans i només un 1% treballa amb els refugiats, quan la situació dels refugiats és una de les crisis més importants del continent. Teniu religiosos, teniu laics, donar-se a fons amb aquest servei? Sí, depèn dels llocs, depèn del context. A Càcumo, una de les coses que passa és que l'equip no està del tot conjuntat. I això, Josep Arma em preguntava com estàs, una de les coses que també a vegades costa és si l'equip no t'acompanya massa, a vegades també és difícil. Una de les coses que en aquesta societat catalana és molt fàcil, o no molt fàcil, està molt treballat és tenir un col·lectiu de laics compromesos, que entenen l'opció dels jesuïtes, que han estat formats, i llavors pots col·laborar molt més fàcilment. L'església i els jesuïtes en aquella part de l'Àfrica són molt recents. Llavors això és feina de generacions. Potser una o dues preguntes i hauríem d'anar acabant, perquè són quasi bé les 9. Sí. Hablando del Papa y los jesuitas, ¿tenéis algún tipo de apoyo por parte del Pontífice? Bueno, hi ha un secretariat de migrants i gent desplaçada. És a dir, el Vaticà té diferents secretariats i no sé com en diuen. I una de les oficines del Vaticà està especialment dedicada a migrants i refugiats. I en alguns llocs, a Càcuma en concret no, però en alguns llocs ens recolzen econòmicament alguns projectes. I sens dubte el nou papa, on tothom parla del nou papa, és el seu estil de vida, el seu testimoni és inspirador, que és el que feia falta. Sí. Hi ha equivalents de capellans musulmans? Sí, els sheiks, els sheiks són els que... És a dir, en el camp de refugiats està, de fet, ple o de petites esglésies de les diferents confessions cristianes o pels musulmans, i de tant en tant ens intentem trobar una mica. Amb els pastors de les altres esglésies és més fàcil, amb els musulmans no és tan fàcil. Avi. Jo em sembla que jo i els pares, però que m'atén, sí, el teu avi. Jo llavors, la capital, com és la capital de Kenya? Nairobi. Nairobi. I Mombasa. I l'avion vam baixar a Nairobi. I llavors, amb un autocar, ens van vindre a rebre per portar-nos a l'hotel, que l'hotel que està més avall de quin que estàs tu. I allà hi ha el mar, que és l'oceà Índic, que ens toca allà. Doncs jo, àvia, hotels no gaire.
Un hotel de 5 estrelles que és el camp de refugiats. Com que no fa? Però que tenim el mar i l'hotel allà mateix, sí. I que a sobre de Nairobi hi ha Abissínia, tantes de Etiopia. Fem potser una última pregunta i llavors tanquem. Sí. Hay otras naciones religiosas en el campo de Inframa, hay alguna? Perdón, congregaciones. ¿Hay otras naciones religiosas? Sí, hi ha, dins de l'Església Catòlica hi ha també els salesians, que de fet són els que s'encarreguen de la parròquia, i intentem col·laborar, a vegades amb més o menys èxit. Després hi ha també tres grups de religioses, unes franciscanes, unes de Charles de Foucault i una altra congregació local. I pels turcanes, les fotos que us he ensenyat pels turcanes, també hi ha una parròquia pels turcanes a propet del camp de refugiats, amb un capellà diocesà. Bueno, jo no. Us volia...